Gent que va fer coses importants pel valencià. Parlaré d'un senyor que és saguntí i que va fer molt de contingut en valencià. Sabeu qui és? En efecte, sóc jo! No. Parle de Jaume Bru i Vidal. O Santiago Bru i Vidal. S'anomenarà Jaume Santiago o Santiago Jaume. Escolteu uns versos que va escriure. Quina pena, senyor, dona contemplar el riu sense aigua. Es refereix al riu Palància, el que passa per Sagunt. És este el riu. Com podeu veure, està més sec un camell amb febre. Ah, però quan plou el Palància es transforma en un mar, no en un riu. Sagunt. Parlant de Sagunt, em comenten per l'auricular que hi ha un concurs per a la gent jove de Sagunt en el qual han de fer una auca de Jaume Bru i Vidal. Recordeu que és la mateixa persona. No han de fer una auca de Jaume, una altra de Bru i altra de Vidal. Per favor, vos llegiré un altre vers. Salvadora és una xica llarga i llisa com un fus, que tan sols se menja al dia 4 dàtils i un tramús. Ai, la Salvadora, Si jo la porto a casa la meva iaia, ja veuràs si menja o no menja. Perquè si vas a casa la iaia i te n'has menjat 3 plats, no importa. Encara t'oferirà un quart i un plàtan. I un flam.